I tu? Promets estimar-lo incondicionalment fins a la fi dels teus dies? Creus que és aquest home el que va matar el teu company? Un antic enemic ha reaparegut a la vida de la Muro. Recordo la setmana que vaig passar amb ell, però... Això és el que va passar l'últim dia que vam estar tots junts. El 6 de novembre de fa 3 anys vas veure l'inspector Matsuda, oi que sí? I tu? Què faràs ara? Una cruïlla fatídica il·luminada pel foc. Perquè jo t'estimo! I la dona de qui estic enamorat. Avui, la festa de Halloween es convertirà en un malson trepidant. No sóc la Muro. Sóc agent de seguretat pública. Em dic Rei Fulgia. La núvia de Halloween, una pel·lícula del detectiu Conan. Li van fer una promesa i encara no l'hem pogut complir.